gràcies per assistir avui a aquesta concentració de suport i diríem que de desgreuge al nostre portaveu nacional, Vicent Maurí, és la repressió d'aquells i aquelles que estem. Ara mateix li anem a donar la paraula a Vicent Maurí perquè han d'entrar ell i els testimonis al judici que serà ara a les 10:30. Sí, anomenar-vos a tots i a totes les persones que esteu aquí, però volem agrair-vos des de l'Intersindicat el suport que hem tingut durant aquests dies. Jo crec que no és un judici contra Vicent Maurí ni contra l'Intersindicat, és un judici contra tota la gent que en València, que en l'estat espanyol se medianeja i se mou en contra de les polítiques del Partit Popular. Van ser els xiquets i els estudiants de la Primera Valenciana, han sigut centenars de persones que s'han manifestat i s'han concentrat al llarg d'estos anys en contra de les polítiques del Partit Popular, en manifestacions, en vagues generals. L'altre dia en la manifestació o concentració contra l'avortament també identificaren a gent. I és una tònica general de la delegada del govern, Paula Sánchez de León, aquella de l'enemic, recordeu que els xiquets eren els enemics, pues esta persona, i no ella, sinó el seu partit, volen criminalitzar als activistes socials, a la gent que lluita, i per tant no és un judici, com dic, contra mi ni contra l'Intersindical, sinó contra tots i totes vosaltres. Per això pensàvem que calia donar una resposta global, col·lectiva, de tota la societat valenciana en contra d'aquests actes. Perquè ells volen que no hi hagi testimonis de la manifesta que estan fent. No volen que hi hagi testimonis de la privatització dels serveis públics, dels acomiadaments de treballadores i treballadors, estan treballant en contra del sindicalisme, volen acabar en els sindicats, en els delegats i delegades sindicals combatius, volen acabar en totes les persones que en els centres de treball s'oposen a la reforma laboral, s'oposen a la reducció i a l'empitjorament de les condicions laborals, volen acabar en totes aquelles persones que lluiten en contra de les lleis, com la llei de l'avortament del senyor Gallardón, o que impedeixen que les dones siguin les que decidisquen sobre el seu cos i la seva maternitat mentre no fan res per acabar contra aquesta xacra social que és els assassinats de les dones cada 2 per 3 per la violència masclista, volen acabar amb totes aquelles persones que estem lluitant contra els desnonaments, que estem lluitant com la gent del Parc Alcosa per tindre un treball digne, etc. I davant d'això, companyes i companys, hem de fer un mur, hem de crear una xarxa social ampla, compartida, entitats com els sindicats, els partits polítics, els moviments socials, per a fer front a la repressió. I no solament fer front a la repressió, sinó per a tirar-los del govern. Cal que se'n vagin del govern. No poden continuar un dia més en el govern, ni en el govern d'Espanya ni en el govern valencià. Si no els tirem, acabaran amb tots els drets que tant de temps ens han costat aconseguir. I per tant, companyes i companys, volem compartir amb vosaltres este dia i dir-vos que hem de continuar en la lluita al carrer, al centre de treball, fins que el govern se'n vagi o es obliguem a rectificar. I per això nosaltres, la Intersindical Valenciana, junt a altres entitats com la CGT i moviments socials, el dia 22 omplirem els carrers de Madrid per a dir al govern que ja està bé de les polítiques antisocials, les polítiques en contra del personal, les polítiques en contra del 99% de la població. Companyes i companys, moltes gràcies i fins ara. Les paraules que ha dit Vicent Maurí abans d'entrar a un judici en el que avui és ell, però demà podria ser qualsevol de nosaltres els que ha estat acusat falsament i injustament per una policia i un Partit Popular que només tenen este recurs per a fer-se sentir, la repressió. Han perdut el suport del poble i l'única cosa que els queda és reprimir i censurar tot allò que no és el que ells pensen. Avui la previsió que tenim, el que esperem en aquest acte és que continuem així tots els que puguem fins que s'acabi el judici contra Vicent Maurí i mentre esperem qualsevol persona que representa alguna entitat que vulgui dir algunes paraules està convidada i té ara mateixa el megàfon. Comencem. Desde
nostre dret a decidir ens porta a assumir la independència. Una societat sense explotadors ni explorats. Una societat sense